nosaltres vos portem un detall per a la cabina de a tots de Sultanina para que se recuerde de vosotros de part de la cabina amb data d'avui 4 d'abril de 2025 se signa aquest tractat vigent des del moment en el que és present signat amb dues filaes que es comprometen. Mitjançant aquest document, les corsàries de la Ribera es comprometen a portar les mercaderies dels mercaders a través de les rutes europees, a canvi dels subministres necessaris per als seus vaixells durant aquests viatges i el segur allotjament a la ciutat d'Alzira, a més de queviures i altres necessitats durant els seus desembarcaments. Així s'uneixen com a germans els mercaders i les corsàries de la Ribera a través d'aquesta signatura representativa de les dues filaes alzirenyes.